Molt bona nit a tothom, a tots i totes. Mireu, en el mandat anterior vam apostar per una frase que definia molt bé la prioritat que teníem per Sant Quirze, i era Sant Quirze viu. Volíem que el nostre poble tingués més vida i més activitat, als comerços, als carrers, a les festes, a la xarxa, al dia a dia. Volíem un poble ben viu, i crec que ho hem aconseguit. I això és mèrit vostre, principalment de les entitats i del comerç. I és en aquest sentit que hem començat ja a treballar i a programar la celebració d'una mostra d'entitats pel proper mes d'abril. Volem reforçar el teixit associatiu i la vitalitat de les nostres associacions i entitats, i comptem amb tots vosaltres perquè esdevingui una petita festa major de primavera. Els pobles són arrels, sentiment i orgull. En aquest sentit, vull informar-vos que avui mateix he enviat una carta al senyor Mark Zuckerberg, fundador CEO de Facebook. En aquesta carta li expreso, com a alcaldessa de Sant Quirze del Vallès i en nom dels veïns i veïnes, la nostra decepció quan entrem al Facebook i veiem que no podem posar que som de Sant Quirze del Vallès el nom oficial, la nostra llengua i el que sentim com a propi, perquè només se'ns permet l'antiga fórmula d'èpoques dictatorials, Sant Quirico de Terrassa. Els pobles són carrers, places, llocs, edificis, però sobretot són sentiments i persones. Passeu-vos-ho molt bé, compto amb vosaltres, molt bona festa major i visca, visca Sant Quirze del Vallès. Gràcies.